Des del 1313 a la Fundació Salut Empordà ens hem enfrontat a canvis socials, econòmics i tecnològics que ens han empès a reinventar-nos per oferir uns serveis de salut de qualitat a la població de l'Alt Empordà. La revolució digital del segle XXI, però, marca un punt d'inflexió. Implica abordar el procés assistencial des d'una nova mentalitat. Una transformació digital que la pandèmia del coronavirus ha accelerat i ha fet més necessària que mai. Ja res tornarà a ser com abans en les organitzacions sanitàries i nosaltres hem acceptat el repte. La transformació digital ens permetrà treballar millor, de forma més ràpida i segura, més transversal, oberta i participativa. Alexa, formación sanitaria. Hola, bienvenido a Formación Sanitaria. Ejercicio terapéutico. Impactarà en la millora de la qualitat assistencial i l'apoderament del pacient. És el moment de transformar-nos, impulsar un nou paradigma en l'accessibilitat i els canals de comunicació, en el que el pacient ha de ser el centre. Gràcies a 97 hores d'entrevistes i a la participació de 279 professionals, tenim un pla. El Pla de Transformació Digital de la Fundació Salut Empordà 2021-2025. 6 eixos, 16 objectius estratègics i més d'un centenar d'objectius operatius.